dream to travel, dream it again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Hi ha llocs on tornes una vegada i una altra. I després hi ha llocs que descobreixes gairebé sense adonar-te'n i que acaben convertint-se en un d'aquells viatges que recordes amb un somriure. Aquesta vegada, aprofitant les festes de Cap d'Any, vam decidir posar rumb al País Basc, concretament a la província de Guipúscoa, amb la nostra casa amb rodes i moltes ganes de descobrir pobles, paisatges i racons amb encant. La nostra primera parada ens va portar fins a Passai d'Onivane, un petit poble mariner amb moltíssima personalitat, encaixat entre la muntanya i la badia de Passaia, un d'aquells llocs on passejar sense pressa és gairebé obligatori. I com no podia ser d'una altra manera, vam reservar temps per visitar Hondarribia, una de les joies de la costa guipuscoana. El seu nucli antic, les seves cases de colors i el seu barri de pescadors fan que sigui un lloc d'aquells on la càmera no descansa. Però aquest viatge també tenia una part molt especial: compartir moments amb amics, perquè si hi ha alguna cosa que ens agrada de viatjar en autocaravana és que moltes vegades els camins acaben creuant-se amb persones que fan que el viatge sigui encara millor. Amb ells vam compartir estones, vam descobrir el secret de les societats guipuscoanes, passejades i descobertes per llocs com Orio, amb el seu encant mariner, o inclús un concert molt especial a Irura. La costa ens va regalar alguns dels moments més bonics del viatge. Zarauz, amb la seva enorme platja, i Guetaria, un poble que sembla fet per perdre's pels seus carrers, gaudir del seu port i mirar el Cantàbric. Ens vam endinsar també cap a l'interior de Guipúscoa, descobrint pobles amb molta història, com Azkoitia i Azpeitia, on la figura de Sant Ignasi de Loyola és molt present, especialment al Santuari de Loyola, un dels llocs més emblemàtics de la zona. I seguint carreteres més tranquil·les, vam arribar fins a racons com Errezil i Bidania-Goiats, pobles envoltats de muntanya, caseríos i paisatges que ens recorden que el País Basc és molt més que la seva costa. I evidentment no podia faltar Donosti Sant Sebastià, una ciutat que combina a la perfecció elegància, gastronomia i paisatge. La Conxa, els seus carrers, els seus miradors, una ciutat que sempre té alguna cosa nova per oferir. Durant els propers vídeos us ensenyarem cada una d'aquestes parades amb calma, així que posem en marxa aquesta nova aventura. Una ruta per Guipúscoa en autocaravana, entre pobles amb encant, mar, muntanya i, sobretot, bons moments compartits. Si no us voleu perdre cap detall, ja ho sabeu, us heu de subscriure, activar la campaneta i, sobretot, veure els vídeos. A reveure!